productiva. I ara, en aquests moments, per exemple, estem en mans, i ho dic perquè a mi particularment m'afecta, com a molts, estem en mans d'una economia, com és la xinesa, que ens marca absolutament les pautes. No sé si saben vostès que del mes d'octubre al mes de març el transport marítim internacional ha augmentat un 350%. Tot això, al capdavall, en qui ha de repercutir? En el consumidor final. Però, esclar, és que resulta que estem en una situació de pandèmia i el nostre poder adquisitiu és el que és. I ara, clar, cada vegada més ens estem trobant, i jo no soc ni comunista ni una persona d'esquerres, però a veure, és a dir, m'ha arribat un moment en què els oligopolis potser se'ls haurà de parar els peus. I dic els oligopolis quan parlo, per exemple, del transport marítim, que això ho dominen 6 companyies, que marquen els preus. I no hi ha manera d'això de saltar-ho. I ara, anant a l'últim espectador, li dono la raó. Aquí probablement també el que hi ha és la intencionalitat de que això de les pensions, com que no ho podran afrontar els estats, això queda en mans dels bancs i el poder financer encara l'engreixem més i tot això, en definitiva, el que repercutirà, i ja acabo, en què tenim la classe mitja, que cada vegada està més empobrida, i sabem que la classe mitja sempre és la classe social, que és la que posa en entredit els governs, qui fiscalitza els governs, perquè és la classe social, diguem-ne, més preparada, més culta, i que té més consciència, diguem-ne, de la situació política. Agafa una trucada i